premis del Consell Social de la Universitat Rovira i Virgili Xavier López Vilar a la qualitat i millora contínua de la gestió administrativa i tècnica del personal d'administració i serveis de la Universitat Rovira i Virgili. En primer lloc, indicar que aquests premis tenen per objectiu identificar i reconèixer iniciatives del pas de la URB per millorar l'exercici de les funcions de gestió i administració, així com les tasques de suport, assistència i assessorament respecte a la gestió administrativa i tècnica i els processos necessaris per complir els objectius de la universitat, mitjançant processos, projectes i procediments innovadors. En segon lloc, indicar que aquest és un premi que honora el Xavier López Villar, un membre del PAS que dissortadament ens va deixar i que durant quasi 20 anys va servir a la URB amb responsabilitat, professionalitat, companyonia, compromís i honestetat. Tal com diu una carta que van escriure els seus companys sol·licitant al president del Consell Social, d'això ja fa quasi 10 anys, demanant que s'inclogués el nom d'aquest pas de la URB. Crec que aquests valors són uns valors que es firmaria o firmeu tot el pas. No? Molt bé, anem a parlar dels premis. Portem 10 convocatòries. Les tres primeres van ser en modalitat única i producte de la reflexió que fa el jurat del premi abans d'otorgar els premis en cada convocatòria, es va pensar que el millor era separar-lo i fer tres modalitats diferenciades. Si no, era a vegades una mica difícil judicar. Perquè es presentaven projectes implantats susceptibles de ser aplicats a altres estructures organitzatives de la URB o no susceptibles de ser aplicats, o bé, a vegades es presentaven idees per projectes que encara no estaven implantats, però que el personal de cada servei o de cada organització o unitat de gestió pensava que es podrien tirar endavant. Bé, 23 premis d'un total de 48 candidatures que han beneficiat no a 23 centres o serveis o unitats, sinó a 37. O sigui, aquí tenim una certa transversalitat. I tot això amb una dotació d'un total de 71.500 euros a càrrec del pressupost del Consell Social. A motiu d'aquests 10 anys vam pensar que hi havia algunes coses que es podien millorar, algunes també productes d'aquestes reflexions que fan els diferents jurats, i aleshores vam decidir, en un format enquesta, demanar als 23 equips guanyadors que ens donessin una mica les seves impressions. El resultat va ser fabulós, 100% de respostes, o sigui, els 23 equips van contestar i a més en un temps rècord, 7 dies. Aleshores, en l'enquesta, l'objectiu era, per una banda, conèixer què van sentir els guanyadors en el moment de rebre el premi. Com va incidir el projecte guanyador en les estructures de gestió internes i externes? I com aquestes estructures han proveït feedback a altres serveis? També s'ha preguntat sobre el destí de la dotació econòmica del premi. Aquest era un dubte que tenien a nivell de Consell Social. El reconeixement oficial del mèrit en processos de promoció o de selecció i la conveniència de fer públics els projectes guanyadors. I això ho vam fer amb un total de 8 preguntes, 4 de resposta múltiple, 4 de resposta única i d'aquestes 8, 3 obertes que han donat pas a un conjunt d'opinions, de reflexions, d'aportacions positives per part dels que han contestat. Com que estan de moda els QRs, si volen veure l'informe, alguns de vostès el tenen, però no sé si hem arribat al total, doncs se'l poden despenjar, si volen, ara mateix, o si no, anar en aquest link i el trobaran.
resultats de l'enquesta. Primer de tot, s'ha identificat un molt alt grau de satisfacció i motivació. Després, una estreta col·laboració amb la finalitat i objectius del premi. Els 23 projectes es declaren innovadors i, a més, 6 d'ells diuen que tenen caràcter emprenedor i, de fet, ho demostren. I l'aplicació del projecte, després de rebre el projecte, o, perdó, el premi, han estat en estructures de gestió pròpia el 58%, un 30% en altres estructures de gestió, un 3% en altres universitats i un 9% no s'han aplicat encara, perquè, com veuran, n'hi ha alguns que reben el premi avui, no han tingut temps de fer-ho, o en algun cas pels canvis d'estructures universitàries internes que hi ha hagut els últims anys, doncs ja no ho han pogut aplicar per allò que anava destinat. Més resultats de l'enquesta. Bé, l'enquesta ens parla de que aquest 30% que s'ha aplicat a altres estructures organitzatives de la URB s'ha fet de formes molt diferents. Una, la cooperació espontània entre unitats de gestió amb necessitats similars. Què vol dir això? Que el boca a orella ha funcionat, escolta, nosaltres hem desenvolupat això, ho podríeu utilitzar, etc. No? L'altre ha sigut la necessitat a vegades de crear per part dels premiats de tutorials adreçats a usuaris d'altres unitats de gestió. Altres s'ha dissenyat per un ensenyament d'un campus determinat, però després s'ha fet l'extensió cap a altres. I, finalment, hi ha hagut difusió a tots els centres i departaments i externament fins i tot a centres d'ensenyament secundari. Però que pertoca el feedback, o sigui, la retroalimentació, un 70% indiquen que han aconseguit feedback d'altres estructures respecte al seu projecte. Un 17% no han tingut encara oportunitat de fer-ho per la raó que els comentava abans, i un 13% no obtenen feedback. En quant al resultat, un altre resultat de l'enquesta, i en aquest cas els hi plantejaré la pregunta directa que els hi van fer, és la següent. En el futur, quin creus que seria el millor destí de la dotació econòmica del premi? De 23 possibles respostes, vam rebre 11 contribucions positives, no vol dir que les altres no ho fossin, és que no hi havia resposta, 4 plantejant que es podia dedicar a la formació especialitzada i desplaçaments associats de l'equip guanyador, 4 a les persones premiades, 1 a iniciar un altre projecte innovador, una també per poder contractar personal per fer millores, això està molt relacionat amb aplicatius informàtics que després convindria contractar algú que estigués damunt d'aquests aplicatius, i finalment pagar una part a activitats relacionades amb la implementació del projecte i l'altra als guanyadors. Bé, més resultats de l'enquesta, el reconeixement de mèrits als guanyadors. Va haver-hi 10 contribucions, de les quals 6 anaven cap a valorar aquest tipus de premis com mèrits professionals en les places de selecció i promoció pròpies de la URB. Amb aportacions molt interessants o recomanacions. Es podria regular en la normativa URB o a les bases de convocatòria del premi. 2, amb un concepte bastant innovador, que és el de budgets, amb A, en el que el que diuen és que la URB emeti un budget, que és com una mena d'acreditació o de credencial, i que aquest certifiqui públicament aquest reconeixement. I a més, els dos que van contestar, diferenciats, ens deien té un doble benefici. Primer, per la visualització del premi i el programa de millora d'excel·lència de l'URB, i segona, per la visualització de la institució que emet el budget amb la seva imatge corporativa. Una altra, també anava cap a la idea del budget, més o menys, però deia, una cosa que ja tenim, que és el perfil personal de l'URB. A veure si tenim una motxilla i allà
totes les coses que es vagin assolint, l'URB les fica allà dins. Eh? I llavors aquest premi podria ser una de les coses que també estigués allà. I una contribució que hem volgut reproduir textualment, que és la següent. El millor premi seria l'exportació del projecte a altres centres i serveis de l'URB. I bueno, l'última pregunta era, i en el futur el projecte ha de ser públic o no? Un 87% diu que sí. Eh? I un 13%, aduint diferents punts de vista, diu que no. Eh? Una mica ratllant allò de la confidencialitat, allò que fem específicament nosaltres. Però bé, ja ho veieu, majoritàriament sí. En definitiva, i una mica com resum, com conclusions, pensem que els premis són necessaris, ja que porten valor a la Universitat Rovira i Virgili i reconeixen l'excel·lència, l'excel·lent tasca del personal d'administració i serveis de la Universitat Rovira i Virgili. Totes les propostes presentades han aportat valor, ja que gairebé totes han estat aplicades. Les accions de reconeixement de mèrits professionals han de ser sistemàtiques, visibles i tingudes en compte en els processos de selecció i promoció. La quarta conclusió diu la difusió interna dels projectes guanyadors s'incrementarà. A veure, actualment el 10% de la memòria del Consell Social s'ocupa de reflectir aquest premi. Després en altres, també, o sigui, hi ha altres premis que també estan reflectits, però materialment un 10% reflecteix aquest premi. Tenim la intenció d'agafar, ja ho he dit abans, el codi QR és molt fàcil, doncs, per exemple, les gravacions que es facin avui de les presentacions dels tres equips guanyadors siguin una petita píndola que, connectada al YouTube de la URB, pugui d'allò, i aleshores ficar el codi QR al costat mateix de l'inici del tren. Podem anar més enllà? Sí, podem ficar un altre QR, si voleu, i enllaçar amb una base de dades on estigui contingut el total del treball perquè pugui ser visible en la seva totalitat per tots els serveis de la URB. I finalment, indicar que els projectes i experiències guanyadores haurien de ser compartits amb altres universitats catalanes, mitjançant un sistema de xarxa per tal d'enriquir la gestió universitària del sistema universitari català. I aquest és una miqueta el resum d'aquest treball que trobaran en aquest text o en internet, en el qual veuran les respostes detallades, etc. D'acord? Moltes gràcies.